La qual cosa vol dir que tenim una responsabilitat molt gran i hem de ser capaços de portar aquelles reivindicacions o aquelles utopies que teníem quan anàvem a les manifestacions a la concreció d'una línia i d'una acció política diària, que és en el que ja podem estar, no? És a dir, Beatriz des de la regidoria de Cox, jo des de la secretaria autonòmica, de la direcció general, hi ha altres regidors, en fi, gent que està en assessories de grups parlamentaris, en fi, hi ha moltíssima gent que pot fer coses directes i que crec que és molt important que això ho tinguem present, no? Nosaltres hem vingut d'alguna manera a servir als que també en el tema dels residus durant anys i anys i anys han estat absolutament contra la paret o, diguem que, per dir-ho amb totes les lletres, absolutament putejats per gent que estava en les màfies que d'alguna manera estaven gestionant la qüestió dels residus. Jo, quan Beatriz parlava de la resistència a una planta de transferència i em mirava així com de reüll, com dient, bueno, este tio el que està és, mentre jo dic això, està intentant vendre'ns, perquè els estic intentant vendre, no? Els estem intentant vendre la necessitat de col·locar en la Vega Baja una planta de transferència, una estació de transferència. Crec que està perfectament justificada l'oposició a una planta de transferència en aquest moment, igual que ara està pleníssimament justificada que nosaltres, i estic segur que en això coincidirem i ja estem coincidint i ho anem a resoldre més prompte que tard a més, encara que és tard ja, perquè ho hauríem d'haver resolt abans, però en fi, ho anem a resoldre més prompte que tard, el tema d'ubicar una estació de transferència, perquè és que abans l'estació de transferència, igual que la planta, igual que els abocadors, igual que les recollides, igual que tot el que es feia, no era en realitat gestió política, sinó que era robatori a mà armada, no? I contaminació del medi ambient i depredació del medi ambient. I només cal anar a la Murada per veure com 1 milió de tones de fem, 1 milió de tones de fem estan soterrades baix camps de llimes que igual són les que consumim nosaltres quan ens fem un suc en casa, per exemple, no? Doncs baix aquelles llimes hi ha 1 milió de tones de fem que Fenoll va anar soterrant d'una manera que sense que ningú se n'adonara, no? Que dius, home, soterrar, en fi, un camionet igual es pot fer sense que et vegin, no? Però ja, soterrar 1 milió de tones, que no tinc alguna cosa a veure el fet de que el que soterrava les tones era el que pagava les campanyes electorals de qui controlava en Orihuela a la policia municipal, per exemple, no? És a dir, a l'alcaldessa, que no tingui alguna cosa a veure, no? Bueno, contra tot això nosaltres hem vingut a lluitar també en el tema de residus. Gestió particular dels seus residus, que és aquesta gestió que també parlaven d'anar cap a la reducció dels residus, cap a fórmules de separació en origen i tot aquest tipus de procediments. Els dos tenen un component que és coincident i que crec que és el que val la pena que després que ells hagin fet aquest plantejament tècnic jo el faig a més polític, diguem-ho així, no? Que les dues coses tenen en comú que han de passar pel diàleg. És a dir, les dues coses només anem a ser capaços de guanyar, diguem-ho així, la nostra gestió política, la nostra legislatura, la primera de les que han de vindre, només serem capaços de guanyar-la si apostem pel diàleg i som capaços de dialogar. És a dir, contra la gent nosaltres no podrem fer res. Nosaltres hem de convèncer a la gent, explicar a la gent que determinades instal·lacions, també l'estació de transferència en la Vega Baja, són imprescindibles. És a dir, jo recordo quan a finals de setembre, una cosa així, i són d'aixes, aprofito per una aportació personal a la qüestió, no? Quan a finals de setembre, crec que va ser, van tancar la planta de fem de Crevillent, a Bornassa. A mi m'agrada dir que jo no sabia si fem s'escrivia amb F o amb T, pràcticament, i et trobes d'un dia per un altre amb que et toquen per telèfon i et diuen s'ha tancat la planta de Bornassa en Crevillent, què fem, no? I jo me recordo que era un divendres i jo vaig pensar, bueno, doncs jo què sé què fem, no? I m'han dit, no, però és que tu ens has de dir què fem, on portem les tones i tones i tones que cada dia anaven a Bornassa, no? I clar, tu dius, hòstia, doncs què fem? Doncs clar,
què fem? Al final et poses en marxa i una cosa que tu pensaves que no anaves a resoldre perquè no sabies per on tirar, l'acabes resolent gràcies a que es pot anar portant a un lloc i a un altre el FEM. Però al final el que es plantejava en aquest moment immediatament era ara anem a fer una instal·lació en la Vega Baja per portar el FEM, que no podem portar a Crevillent, recordem que Crevillent no és Vega Baja, anem a fer una instal·lació en un altre lloc a veure com resolem. I nosaltres allí ens vam plantar i vam dir no anem a portar el FEM de la Vega Baja a cap estació de transferència, que per qui tinga, que igual estem parlant de coses tècniques, però l'estació de transferència seria el lloc, val la pena dir-ho, on van els camionets de cada poble, per tal de portar el FEM a un camió molt més gran que ja el porta directament a la planta. Això és necessari perquè diguem que facilita molt les coses, a més de que suposa un estalvi molt gran en el fet que en lloc de 20 camionets xicotets porten el FEM a un determinat lloc, a un lloc pròxim es junta tot el FEM i per tant en un viatge ho tens resolt. Llavors, una estació de transferència no és més que una nau gran que pot estar en un polígon industrial on entra el FEM, on s'acumula i immediatament per l'altra porta ix ja compactat, diguem-ho així, en un sol camió. Allí no hi ha FEM que dorma allí, ni es genera cap tipus de depòsit, ni hi ha res en absolut. Llavors, el primer plantejament de la gent de la Vega Baja va ser anem a veure si podem fer les plantes de les transferències, no sé on, i nosaltres vam dir no, la planta de transferència, que serà la primera instal·lació, la farem en la Vega Baja, perquè per primera vegada la Vega Baja tindrà una instal·lació pròpia perquè ja està bé que jo generi el FEM i me'l cuiden en un altre, o me'l tracten en un altre lloc. No, si jo genero el FEM, el tracte jo. Però en això estem intentant convèncer, i crec que ja està la cosa molt avançada, per tal que segurament en Orihuela o en un lloc molt pròxim es pugui fer aquesta primera estació de transferència que com a mínim servirà com a primera instal·lació de la Vega Baja i allí, clar, com que no hi ha planta encara, hauran de portar-ho fora de la comarca. Però com a mínim servirà per tindre la primera i ja posar-nos en marxa per al que ha de ser la segona, que és fonamental, que és fer una planta també en la Vega Baja. I nosaltres defensem que no n'hem de fer una de gran, sinó que n'hem de fer dos de mitjanes, que a més tinguin uns resultats bons. És a dir, la llei en aquests moments diu que no es pot portar a l'abocador, que no es pot tirar, diguem, més enllà del 44% del FEM que entra en una planta. En aquests moments al País Valencià hi ha plantes importants que estan generant, que estan portant a abocador més del 80%. És a dir, que no és que estem incomplint la llei, no, és que si hi hagueren gradacions en l'incompliment de la llei, nosaltres ens donarien la matrícula d'honor perquè estem donant unes dades absolutament impresentables. Això hem d'aconseguir-ho que en la Vega Baja no passi, però tot això passa pel diàleg, igual que l'altre passa pel diàleg també. I crec que és important que nosaltres tinguem clar que només des del convenciment amb la gent, només des del contacte amb la gent anem a poder resoldre això, perquè a diferència del PP, nosaltres no estem disposats a comprar a la gent a força de talonari o a força de col·locació al nebot, al fill, al gendre o a qui siga. Nosaltres ho anem a fer bé, que és arribant a un acord amb la gent i explicant-li, fent-li veure a la gent una determinada necessitat i explicant-li quina és la nostra solució. I per això crec que és molt important que tinguem clar, i ja em moc en la qüestió que deia de la política, que nosaltres no hem d'oblidar totes les coses que dèiem de la pancarta. Passen coses curioses com el que em va passar a mi en la Pobla del Duc, on vaig anar a una manifestació, diguem-ho així, que feien contra mi. Les coses a vegades passen, però d'alguna manera és així, és a dir, la Pobla del Duc es resisteix a una planta de residus animals que no té explicació, que no té justificació, que va a carregar-se el que és l'activitat socioeconòmica de la comarca, que està basada en l'agricultura, en el turisme, en la cura del territori, en el tracte econòmic en miniatura per tal de fer-ho atractiu a la gent. Van a fer allà una planta de residus animals que no té cap tipus de justificació. No vaig entrar en l'explicació que tinga, perquè té a veure
quasi amb programes d'estos del cor de la tele, perquè al final és la nòvia de l'alcalde, que és la filla d'un empresari que es dedica a això, i al final acaba, diu, quina és l'explicació de la planta si no té sentit? Bé, doncs si buscàrem per la via esta de la crònica rosa, igual trobàvem l'explicació, però nosaltres tampoc ens dediquem a la crònica rosa, per tant nosaltres estem en contra d'esta planta i nosaltres vam fer manifestacions, vam participar en manifestacions contra això. El problema és que nosaltres el que ens hem trobat quan hem arribat a la conselleria és... A més, està bé perquè toca molt abans d'hora, avisa molt abans, perquè està avisant del Nadal. En què ens trobem quan arribem a la conselleria? Doncs ens trobem amb que aquesta planta té tots els papers en regla, ho té tot a punt, i si volgueren, diguem, no ho han fet encara, però si volgueren, demà podrien començar a pujar paret, per dir-ho així, de la planta. I clar, el que nosaltres no podem fer és prevaricar. Nosaltres no podem negar-li la construcció d'una planta a una persona que té tots els papers en regla, que té tots els permisos, que té tota... I llavors et ve la gent, en aquest cas de la Pobla del Duc, i diu, bueno, ara que tu governes, tu que ets dels nostres i que estàs a les manifestacions, vas a parar la planta, no? Clar, tu dius, bueno, jo vaig intentar-ho, però no vaig a fer el que vosaltres voleu, perquè no puc fer-ho, no? No puc fer-ho. I llavors, clar, hi ha una negociació, jo he tingut moltíssimes reunions amb la gent de la Pobla del Duc, per dir-ho així, i en això estem, buscant la manera, jo crec que la gent ho ha entès, ha vist que hi ha bona voluntat per part nostra, que ho volem parar i que anem a evitar parar-ho, la planta, diguem, els permisos li caduquen en juliol del 2017, és a dir, si no té acabades les obres en juliol del 2017, li caduca tot el que és la reglamentació, el paper, els permisos que té, i per tant hem de buscar la fórmula per tal que arribem a una data que no sé exactament quan serà, però que ja impossibilite d'alguna manera l'inici de les obres, perquè a més nosaltres estem morts si comencen les obres, encara que no les puguen acabar, com si la gent de la comarca veu que comencen les obres, nosaltres ja estem, diguem, ja hem fracassat políticament, i llavors això no ho hem de fer, però nosaltres només tenim, la manera de fer això és anar a la gent i parlar amb la gent i això, i si has de participar en una manifestació que fan contra tu, doncs jo crec que encara estem en condicions de fer-ho, ojalà estiguem els 4 anys en condicions de fer-ho, perquè serà la prova de que no hem perdut el contacte amb la gent i de que no ens hem equivocat i de que hem sigut capaços d'explicar-ho tot. Ho tenim per acabar de resoldre, però la iniciativa que hi ha a la Vall d'Albaida, que és del pla de minimització de la Mancomunitat de la Vall d'Albaida, que planteja la gestió, l'autosuficiència de la comarca en la gestió dels residus, ens pareix que és el model cap al que s'ha d'anar, però hem de ser capaços de, diguem, conjuminar això, conjuminar la resistència de la gent que ha tingut durant tants anys i que quan li parles de determinades instal·lacions de FEM, el que veu són aquests macroabocadors o aquestes macroplantes on les gavines o el pardal que siga, bàsicament gavines, igual no és casualitat que el PP hagi triat aquest animal com a símbol, encara que diuen que ara que no és exactament una gavina, però que estan, en lloc de canviar de candidats i fer-los honrats, el que canvien és l'animal que els representa i es pensen que així modifiquen, jo crec que no van enganyar a ningú, però bueno, que les instal·lacions que nosaltres plantegem ja no són aquestes, vull dir, ja són instal·lacions molt més xicotetes que si van acompanyades a més d'una bona gestió en la recollida dels residus, tot el que després va a abocador són magnituds molt inferiors, però molt inferiors a les que d'alguna manera s'estan plantejant i sobretot a la imatge que es pot haver generat, per exemple, en la Vega Baja. És a dir, nosaltres diem que no a una determinada cosa i crec que fem bé i la gent ens aplaudeix perquè és gent, aquesta gent que ha compartit pancarta i que d'alguna manera quan tu dius no a una determinada cosa que estava en marxa i contra la que ells s'havien manifestat o s'havien oposat, veuen que realment estàs complint, però després tens una altra part de la societat, i no dic que siga, diguem, la gent fosca que té interessos ocults, sinó realment la bona gent que d'alguna manera no té uns nivells d'informació tan alts i que el que veu de tu és eixe no i acaba creient-se eixa etiqueta, diguem, de negativitat absoluta. Per tant, nosaltres hem de ser capaços de, al costat dels no, un poquet en la línia que també que parlava Joan d'alternatives, ser capaços de dir, bueno,
no això perquè nosaltres tenim esta altra alternativa, esta altra alternativa, esta altra alternativa i esta altra alternativa. Que la gent veja que nosaltres, els nostres no generen problemes, sinó que són portes obertes a les solucions. Hi ha solucions que per ells són molt més útils perquè crec que hem de ser capaços de mantenir aquest equilibri entre, no equilibri, sinó complementarietat, entre el que és la sostenibilitat que moltes vegades ens porta a dir que no a determinades coses, amb la utilitat cap a la gent que ens porta a dir-li la nostra alternativa té molt millor plantejament cap a vostè que no el que li estàvem plantejant, que en el fons era una tapadera per amagar un negoci per a 4, que és el que ens està passant i que ja hem vist on ens ha portat. I jo crec que és el marc adequat per fer-ho, perquè si parlem de los colorados son los nuestros, diguem més colorados que els que estem així no n'hi ha, colorados en el sentit este de los nuestros, no de que cadascú del joc del colorado, però bueno. El que ha plantejat Joan, que ha apuntat Joan, i no he volgut dir més perquè no volem dir-ho encara, però ell ha plantejat el tema este, és una de les alternatives que nosaltres anem a... Però com que anem a fer esta setmana, com que jo dilluns a la vesprada tinc reunió amb Puig per explicar-li i ho anem a apuntar ja en la reunió del CAMMA, que és el Consell Assessor de Participació i Medi Ambient del dia 20, nosaltres anem a fer una cosa que és molt arriscada, però l'anem a posar en marxa, ens l'anem a jugar. Nosaltres anem a posar en marxa tornar al dipòsit en els envasos. Allò que fèiem, els que sou més joves potser no ho fèieu, però jo sí que ho feia, que és portar l'envàs. Jo portava una botiga que es deia Can Tres Serres en el meu poble, portar l'envàs i et tornaven uns diners. Doncs anem a apostar per això. Això és una cosa que es fa a mitja Europa, diguem-ho així, per no exagerar, i nosaltres anem a apostar per això. Anem a apostar perquè hi hagi un depòsit a tot el que són, diguem, les begudes que bàsicament es consumeixen fora de les cases i que omplin els rius, les platges, el mar. Diuen que la illa més gran és la dels plàstics i la de les llandes que hi ha enmig dels oceans. I els carrers i les papereres, les típiques papereres que estan totes plenes, les cunetes de les carreteres. Doncs anem a netejar-ho. I anem a netejar-ho a través de posar un depòsit en tot el que són llandes, ampolles de vidre, ampolles de PET i tetabrics. Un depòsit i tu aniràs, compraràs i després ho aniràs a tornar en el teu establiment, siga bar, siga botiga, siga el que siga. Això volem, diguem, donar els castellans en diuen el pistoletazo de salida d'una manera discreta encara el dia 20, us demano que sigueu discrets en això, espero que sí que no hi hagi periodistes emboscats i que demà isquen algun diari, però bueno, i ho anem a fer, i ens l'anem a jugar perquè creiem que és una aposta d'èxit, una aposta que connecta perfectament amb el que dèiem d'economia verda, amb creació de més llocs de treball, amb preocupació pel medi ambient, amb les polítiques d'economia circular que van cada vegada més a obligar-nos des d'Europa i per tant creiem que estem en la línia. Jo volia dir-ho així perquè em pareix que és el millor lloc per anunciar-ho. Sabeu més de la nostra voluntat i del nostre interès del que sap ningú fora d'ací, vull dir que, en fi, és allò... Incluït Ximo Puig. Incluït Ximo Puig, i si sabeu més que Ximo Puig, sabeu molt més que Ximo Puig. Ximo ho sabrà això el dilluns a les 7 o les 8 de la vesprada, més o menys. Jo crec que en aquest moment Ximo és la persona que millor està gestionant el tema del mestissatge en el govern, tot sigui dit, vull dir que no vull utilitzar el seu nom en vano, per dir-ho així, en el dia a dia de les conselleries i de les direccions generals hi ha líos, perquè n'hi ha, però això seria un altre tema també. Bueno, algo té de residu també tot aquest tipus de relació, per tant. I crec que la figura de Ximo, també el de Mònica, tot sigui dit, ho estan portant molt bé. El PP ha fet de tapó de moltíssima gent que tenia coses a fer i coses a dir durant molts anys i crec que ho posarem en valor en els pròxims dies, mesos i anys. Però que sobretot jo el que crec és que el nostre discurs no és minoritari.
que el nostre discurs és majoritari, que el nostre discurs és potent, que el nostre discurs és de futur, que realment les polítiques que venen d'Europa, les polítiques que venen a nivell mundial. Jo vaig estar en la COP21 en París una setmaneta quasi i veies que realment hi ha una potència de fons a nivell de discurs mundial que va en aquesta direcció i que tot això de que ens intenten fer creure que nosaltres som la minoria, que nosaltres anem contracorrent, que som quatre destarifats que diuen coses que no tenen sentit, és absolut antisistema, que no, que és absolutament mentida. És a dir, els que són, diguem, antisistema en aquest sentit són ells que estan fent un sistema que ens està portant a el que ens està portant i que és absolutament insostenible i que això sí que és ser friqui, no? Clar que tenen interessos, perquè el seu friquisme no és un friquisme romàntic, no? El seu friquisme és un friquisme que té bandera panamenya o bandera, ho estem veient, no? Vull dir que és un friquisme que van el cabet a la faena, però ens diuen que ells són majoritaris. No, ells són minoritaris i els hi va bé ser minoritaris, però els majoritaris som nosaltres i crec que això sí que és molt important que ens empoderem també en aquest sentit. Tenim molts aspectes en els que empoderar-nos, però crec que és bo que ho tinguem clar, que tot això que estem dient així no és utòpic, sinó que és ambiciós, que és ambiciós en el sentit que ara que estem ens ho creiem i anem a aprofitar el temps i no ens fan por. A mi a vegades venen al meu despatx tinc l'amenaça ara que venen els de Puerto Mediterráneo, per exemple, que venen de Londres i diuen, no, ens has d'avisar ben bé quina és la reunió perquè tal i qual, perquè venen de Londres. Clar, jo m'acollone perquè penso, hòstia, vindran els taurons valencians, ja m'acollonen un poquet, imagineu-vos quan em diuen que venen gent de Londres amb un projecte de 900 milions d'euros, 8.000 llocs de treball, no sé quants tal, i jo els he de dir que no, que jo esto no lo veo, yo no lo veo. Ahí don sí, no? I claro, és fotut, no? La veritat és que és fotut, però això ens hi trobem i el que hem d'aconseguir és que ells continuaran fent negocis, perquè si abans els feien en petroli, després els faran en renovables i després, jo això ja ho entenc, jo ja sé que el negoci el continuaran fent ells, però hem de ser capaços d'explicar-los que han de reconvertir el negoci, no? Vull dir, jo crec que com a mínim això ja seria un pas molt important, que és posar el partit al servei de la gent. I ara tenim els conductes absolutament nets i absolutament desbrossats de tot per realment poder-ho fer, que és estar en les institucions. Per tant, no ens hem de perdre, crec jo, hem de ser exigents, per suposat, en el que és la democràcia interna del partit, molt exigents, però al mateix temps hem de ser capaços de veure que no podem perdre energies en la lluita diària per no sé quina història del partit i per un no sé quin acte del partit i per no sé quina reunió del partit i per no sé quina cosa del partit, sinó que hem de ser capaços de posar tota la bateria, tota l'artilleria del partit per a pressionar, però pressionar en el sentit noble, però al mateix temps també absolutament decidit, per pressionar aquelles persones del partit que estan en les institucions per tal de que facin allò que el partit porta en els seus programes. Per això és el que ha de ser val del partit, per apretar fort a Joan, a mi, a Bea, per tal de que fem les coses. El partit ha de ser útil per tal de que les nostres institucions facin el que és realment d'utilitat per a la gent. Militants nostres, pensa en Carles Arnal o en tanta altra gent que ha estat allí currant i picant pedra durant moltíssims anys i gent que ha estat en altres partits i que han estat... Hòstia, que ara estem en el govern, que ara podem fer coses i que és una... Si som capaços de, el que jo deia abans, de convèncer a la gent de que nosaltres som la perllongació de la seva voluntat d'actuar sobre la política, tenim per davant uns anys boníssims que d'alguna manera poden servir per canviar este país. I per acabar només, que tampoc crec que ja m'hagi d'allargar, perquè el que volia dir és que nosaltres, Verds Equo, hem de ser capaços també de fer-nos valdre dins de compromís. És a dir, estem en una situació en una pinça, ens fan una pinça els dos grans partits, un gran, en fi, en realitat li diem grans perquè som una cosa molt xicoteta a nivell orgànic, vull dir, tindre 2.500 militants com té el Bloc no és ser un gran partit si el comparem al jo que sé quants entre el Partit Popular, que deu tenir mig milió, on deu tenir una barbaritat així, per tant, quan estem parlant d'això, però bueno, dins orgànicament sí, i l'altre gran partit, que és Iniciativa, que en realitat Iniciativa no és un gran partit, és un partit xicotet com nosaltres, el que passa que té una referència
política i social potent com és Mònica Oltra. Llavors nosaltres hem de ser capaços de jugar allí i crec que hem de ser capaços d'estar molt cohesionats nosaltres, per tant de fer-nos valdre cadascú en cada lloc, en cada agrupació, en València, en els determinats pobles, perquè a mi em dona la sensació que nosaltres tenim, diguem, dins de Compromís, encara que ells diguen que estem, sempre ens diuen, no, vosaltres sou el 5% i teniu el 15%, no, teniu el 20%, perdó, del govern, no? Perquè tenim una conselleria i a partir d'ahí això ja vol dir que tot l'altre ho hem de renunciar a tot, no? Teniu una conselleria de 5, per tant, teniu el 20%. Llavors, jo crec que nosaltres, el nostre discurs, en realitat està infrarrepresentat. És a dir, jo crec que nosaltres tenim a nivell de discurs molta més potència social i l'anem a tindre més cap al futur encara, més potència social, més potència política de la que orgànicament representem. I crec que això ho hem de fer valdre, només amb el discurs no serà suficient, ens haurem de guanyar en les reunions i ens haurem de guanyar en la gestió, no podem fallar, nosaltres no podem fallar. En aquest sentit crec que estem en una situació molt particular en la conselleria, perquè tenim, diguem, controlem una conselleria d'alguna manera, però tenim una consellera independent, però jo també us vaig a dir que amb Helena Cebrián hem tingut una sort brutal, de veritat. Ens en podem fiar a tots nivells, a nivell personal, a nivell polític, a nivell d'organització. En el moment aquell en què nosaltres vàrem decidir que anàvem a apostar per ella per a candidat en aquella nit boja del diumenge, d'aquell diumenge previ al dilluns on Ximo dona el govern, la veritat és que jo ho deia abans, que va ser com una ruleta russa, però al revés. És a dir, només hi havia un lloc buit, és a dir, tot només eren bales, el més probable era que ens volàrem el cervell quan vam triar per allí i hem tingut la xamba de que realment el percutor va anar al forat. I amb Helena hem tingut una sort brutal i crec que li hem de fer tots, en la mesura que diguem és la nostra màxima referència a nivell institucional, siga o no siga militant, que li hem de fer costat, perquè el seu èxit també serà el nostre.